Gràcies.
tarda. Benvinguts i benvingudes al districte de Sants Montjuïc per fer dos actes que en principi seran successius. Un és l'audiència pública de l'estat del districte i quan finalitzi a 8:15 tenim convocat el plenari ordinari que ja ha estat ajornat en una altra ocasió del districte. Tenim ja el format, com veuen, que no és habitual per a l'audiència pública, tenim ja el format dels consellers i el govern situat en forma de plenari i, malgrat això, doncs, comencem per donar la paraula a tots aquells de vostès que hagin demanat prèvia petició per escrit paraula per a l'audiència pública. Primer hem de procedir a aprovar l'acta de la sessió anterior que doncs, la tenen a la seva disposició. Si algú considera que les intervencions que va fer no s'han recollit adequadament, doncs que ens ho faci saber. Té a veure la seva paraula amb l'acta? Amb l'acta, doncs, sisplau, digui-ho al micro, si està amable. Bé. Jo l'acte l'aprovo, jo vaig dir-ho ahir. No se sent? No és culpa meva. Jo l'acte l'aprovo, jo vaig comentar-ho ahir al Consell de Barri de la Vall, que tot està relacionat, perquè l'acte del 13 de juliol, a mi el secretari del districte, la vaig sol·licitar abans de venir aquí per veure si estava correcta. La vaig veure bastant correcta. Vull dir que per mi, la del 28 de març, 5 de maig...
uns punts relacionats al 28 de març i la convocatòria amb 48 hores del 5 de març. Fins avui ningú m'ha dit res. Quart punt. Tema Geré. Amb aquest dossier veuran que hi ha totes les audiències públiques que he participat jo. Des del 2015 amb el primer conseller, senyora Cent, fins al dia d'avui, no crec que sigui l'última, però crec que avui es queda tot més o menys, com vol dir, solucionat. Això ja. Llavors, punt número 5 és agrair a la senyora Àngels Boix, assessora de la presidenta i consellera de mercats, d'una gestió que he fet, que, bueno, que no m'ha quedat ella, eh? Ella ha fet el tràmit del mercat de Sants relacionat com se'n diu, una cosa que tenen que porta les coses a domicili relacionat a la targeta rosa. Jo li dic a la senyora Àngels Boix, ella li pot ensenyar, no ho poso aquí perquè no té que veure res, ella li pot ensenyar els passos que ha fet a Sant. Li agraeixo que no tinc que fer jo la sugerència, ja s'ha posat en sugerència, que la gent gran que tenen una targeta rosa i no tenen mitjans, els 10 euros, que puguin gaudir de que els hi porti la comanda a casa. Vaig ràpida, senyora Ballarí? O no? I si és? Bé, això ja ho vaig dir jo ahir als governs de la Guàrdia. Ho dic aquí. No ho dic ni per la senyora Laura, la regidora. Bé, amb els aconteciments que hi ha, jo crec que l'article 155 no té que veure res d'ajuntaments municipals amb Generalitat. No té que veure res. El que sí és cert que fins al 2019, al març, no hi haurà eleccions municipals. La senyora Balduqui, com a veïna de la Guàrdia i que perteneix al districte Sants-Montjuïc, aquesta taula que perteneixen a Barcelona en Comú i tenen el suport del Partit Socialista de Catalunya, tenen el meu suport. I acabem. Bé, doncs, moltíssimes gràcies. Perdó, no cal que m'esperi. Perquè tot això se'm respondrà a mi per escrit, no? Doncs sí, sí. Jo m'estic un moment que se'm respongui tot. Ai, però m'ha de signar, no? Molt bé, doncs, vagi preparant la següent paraula, senyor Betzane. Endavant, sisplau. Buenas tardes. Buenas tardes. Estoy cansado de tantos papeles que tengo aquí más. En casa tengo muchas cajas. Como sabe, tanta burocracia y lo que me han hecho sufrir. Hace tres días vinieron dos mozos a casa para echarme... Tienes 48 horas para dejar el piso. Quieren echarme a la calle con mi hija menor de 9 años. Eso que lo han hecho hace 2 años y medio atrás, en Pac de Roda me han echado una pensión 9 meses, 3 albergues diferentes, mudanzas hasta en la pensión. Bueno, una pensión, voy a decir, no quiero decir palabra, que es una pesadilla, ¿vale? Es fácil decirlo porque lo he sufrido, mi mujer depresión, hemos divorciado, mi hija enferma de compartir los baños. Yo aguantando todo con la enfermedad, discapacidad, ahora 44%, me estaban mirando en el Hospital del Mar, sin trabajo, yo intentaba ser de autónomo, ahora
No tengo trabajo, ninguna ayuda, ningún tipo, ni paro, y me van a echar a la calle mañana, ¿vale? ¿Eso qué es? Eso es una dictadura, ¿no? Es fácil pasarlo por una vez, no es fácil. Estar en una pensión, dejar tus cosas y trasero, cualquiera de vosotros puede pasarlo. Otra vez llevo 4 días sin dormir, sin comer, corriendo, he hecho trabajo de habitación de todo, generalidad. Me echaban de la pensión a la calle, no te ayudamos más del ayuntamiento. Encontré un piso, un contrato falso, deteriorado. Lo único que no me pedía contrato fijo y avales. Me han dado entrada de ayuntamiento, es verdad, pero nada más. Me dicen que no la coges hoy, 31 de diciembre de 2015, la vamos a anular el cheque. Me obligaron. Un piso ocupado aquí en Noguera Pallares, en Sanz. Deteriorado, sin cocina, con muebles, había que tirarlos. El agua salía de la pared de la ducha. La luz, la instalación quemada, tenía que hacer todo nuevo. Con deudas ahora, mis amigos me han ayudado. Y ahora por arreglar un piso, 3 años cerrado, lo de abajo también, de un gran tenedor, mutua de terraza. Es un trabajo que he hecho de habitación, generalidad. Que el COI, el director de habitación de Pac de Roda, me dice, encontrar pisos, si no pueden arreglar, nosotros lo arreglamos. Lo he hecho yo. Para darme una medalla, que no la quiero, me dicen que soy un delincuente, un delito que he cometido de ocupa. Todavía tengo deudas. Arreglé un piso de mutua de terraza, que ellos pueden. Yo no podía y lo he hecho. ¿Sí? Cuando se quiere hacer la cosa, se puede. Siempre la excusa donde están pisos, lo que me decía el otro día. Y me lo ha dicho y yo le respondí. He dicho, esta canción es muy vieja, me lo ha dicho el COI en 2014, donde hay piso vacío, solo sabéis hablar. Nosotros no sabemos hablar. En 2014 hemos traído 27 pisos al COI, ese director de habitación, y otra lista de 17. Nosotros sin la posibilidad, la capacidad que tiene el ayuntamiento, y todos hemos encontrado pisos. Y lo que dice ella, la directora de habitación de San Maite, el COI de San Martín, me dicen dónde hay pisos. Yo la voy a traducir, dónde hay pisos. Están diciendo ellos, no yo, están diciendo que somos inútiles. ¿Sí? Ellos, lo traduzco yo a la gente. Porque pisos hay, nosotros sin capacidad de buscar hemos encontrado. Toda esa gente, yo y más. Pueden averiguar. Hay muchos pisos de bancos, de gran tenedor, incluso del ayuntamiento, que llevan 5 años cerrado un edificio entero. ¿Sí? Y me dejan a mí torturándome a mí con una hija menor. Eso más que un delito, es un crimen. Yo no estoy durmiendo. O sea, mi hija no la he visto ayer. Tengo la custodia aquí. Cada miércoles viene conmigo. El jueves la llevo al cole. Aunque está viviendo lejos, como ayer sacaba mis datos en público ahí en la cuchera, dicen que no debía haberlo hecho. Y el viernes, sábado, domingo va a estar conmigo, el lunes la llevo con su madre. Aquí está la custodia, ¿vale? Y quiero una solución, ¿vale? Yo sé que sí, hay pisos. Yo creo que ha quedado clara su demanda y su problema. Yo sé que sí. Hay pisos. Tendría que ir acabando porque lleva 5 minutos. Y me están torturando. ¿Eh? Estos 4 días no he trabajado, no tengo para comer mi hija también. No, no, sí. Me están quitando la vida, ¿vale? No matando directamente, pues peor. Bueno. Sí, torturándome. Sí, sí, entendemos su problema. Pero una yo solución creo que ha quedado, es muy grave, que ha quedado es para claro mañana, en... ¿vale? Mañana desahucio tengo abierto. De acuerdo, pues gracias. Ahora le contestaremos. La siguiente palabra es de la señora María Luz Oliver Alonso. Momento. Ja. Bueno, més o menys. Bueno, ens tornem a veure i ja vam anar... Bueno, lo digo en castellano para...
ja fuimos al Consell de Districte. Hi ha altres districtes que munten taules amb la societat, amb la gent que té problemes, habitatges, serveis socials i grups d'habitatge, cosa que en aquest districte no es fa. La gent que treballa amb la gent, serveis socials, habitatge, doncs sí, s'han de trobar amb gent que realment pateix i pateix unes conseqüències molt bèsties, que és justament el fet de que l'administració no tingui una solució per la gent que és desnonada, quan tenen l'obligació de reallotjar-los en vivendes dignes. Clar, entenem que una pensió no és un reallotjament digne i és el que finalment ens haurem d'agafar si a vegades el desallotgen, doncs haurà d'agafar el circuit de serveis socials que acaba sent una merda de pensió. Llavors, entenem que que això fa malbé les famílies, com ha sigut el cas, ja amb el Trias li van donar aquesta solució a aquesta família. Van ser desnonades, no han remuntat, els hi ha afectat psicològicament, això ho sap la gent que treballa amb les famílies directament, altres no ho saben perquè tenen una cuirassa posada, i el que pensen és que moltes famílies el que volen és treure tot el fruit màxim de les ajudes que hi hagin. Doncs no, hi ha gent que està molt tocada i necessita realment aquestes ajudes. I hi ha persones que treballen de cara a aquesta gent i ja fan un judici de valors abans de començar la seva feina, que hauria de ser completament imparcial. Ens trobem amb el cas del Badis, que ha passat el desnonament amb el govern del Trias i la solució va ser una pensió, i tornem a repetir exactament el mateix. No ens serveix que digueu que no hi ha vivendes. Hi ha vivendes buides, com ha dit el Badis, hi ha un edifici en el qual l'Ajuntament té el 87%, si veiéssiu a l'edifici, allò té moltes vivendes, i té el 87% és de l'Ajuntament. Vam anar a acollir la nota simple, quan ahir ens dèieu on són aquestes vivendes. Això ho hauria de saber primer a l'Ajuntament, que no sé si sabeu exactament el que teniu per un costat. A plaça Llucmajor hi ha aquest edifici. Al damunt del bar Marsella, al Raval, hi ha un edifici que està buit. Al carrer Leiva hi ha una porta de ferro. A Leiva 37 hi ha una porta de ferro de la compra que va fer l'Ajuntament. Clar, llavors entrem en una altra història, que és que possiblement aquests edificis no tenen la cèdula d'habitabilitat i s'han de fer tot de reformes. Bueno, doncs llavors, si les empreses que teniu contractades no són prou àgils per no tenir cap pis buit, contracteu, feu com us permeti la llei, etc. Però penso que un ajuntament com Barcelona no es pot permetre tenir pisos buits quan l'emergència és tan gran. I, bueno, i deixar com a proposta això de que el districte de Sants Montjuïc es munti una mesa amb els grups d'habitatge, les persones que són ateses, i que des d'habitatge es doni l'oportunitat també, perquè moltes vegades des de lo legal no es troben sortides, i m'explico. Per exemple, està la CIFO que va instar, perdona que m'enrotlli, però... Un minut. Sí, en Barcelona en Comú va entrar un nou equip, que és la CIFO, i realment ha aturat molts desnonaments fent la negociació amb les propietats i tal. Però sabem que moltes vegades la propietat no vol parar aquest desnonament perquè perd molts diners. Llavors, si té el desallotjament, per tant, la CIFO arriba on arriba, i quan hi ha desnonaments, el que funciona és la desobediència de la gent a la porta, i això s'atura. Llavors, també demanem que des de l'oficina d'habitatge es derivi en aquests casos els grups socials que hi ha que fan stop desnonaments. Ja està. Bé, doncs, gràcies. La següent paraula la tenen la coordinadora de Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Marines, ara. Si pot donar el seu nom també, sisplau. Sí. Bona tarda, el meu nom és Abdo Florencio, soc representant de la coordinadora
d'Associació de Veïns i Comerciants de les Marines. En principi, voldria, aviam si crec que en aquest moment no podreu, però que ens feu arribar la resposta, perquè fa 5 mesos van fer unes al·legacions sobre la requalificació dels terrenys on tenen que anar les persones a la zona franca i no han rebut resposta encara. Jo crec que és abans de 3 mesos que es tenia que donar resposta, però no s'ha dit res. Després també a unes altres sobre el reglament de participació ciutadana, que segons tinc entès ja està aprovat, però encara no, fa 3 mesos i dies i tampoc no han rebut resposta de les que es van fer, i no érem una, eren 50 i pico entitats, associacions de veïns de Barcelona, i cap de nosaltres hem rebut resposta. Penso que potser és com el pla de mobilitat de la Marina que s'ha fet, amb el qual s'ha aprovat, i sense comptar ni amb veïns ni res més, ens ho presenten i ja està. Aviam, si aquesta és la manera d'actuar d'aquest districte o ajuntament, fer les coses sense comptar amb veïns i entitats, francament jo crec que val la pena pagar i anem, res més. Doncs gràcies. La següent paraula és de la senyora Tània Soler. Hola, bona tarda. Vinc com a presidenta de la Junta Gestora de la Unió Esportiva de Sants. I bé, simplement per parlar del tema de les instal·lacions de Magòria. Fa molts anys ja que anem arrossegant el tema. Abans de l'estiu, en les últimes reunions, ens havíeu dit que setembre o octubre ens trucaríeu a les entitats de Sants Hostafrancs i la Bordeta a través de la taula d'esports per veure com començàvem a dibuixar el que seria la planificació de les instal·lacions. I bé, de moment encara no hem rebut cap notificació i a més ens agradaria, recordem que les instal·lacions de Magòria són unes instal·lacions molt necessàries per tot el barri per mantenir l'esport d'una manera de qualitat, perquè estan tots els poliesportius molt plens i necessitem unes instal·lacions i la Unió Esportiva de Sants necessita tornar al barri i més ara que sembla que podem assolir una nova categoria molt més important. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Amb aquesta paraula donaríem per acabat el primer torn i li passo la paraula a la regidora o perquè ella o part del seu govern doncs, que respongui el que estimi oportú. Bé, molt bona tarda a tothom i gràcies per assistir. Potser sí que n'hi havia alguns... Avui pensàvem, depenent també del volum, no sabíem com ens esperaria aquesta tarda, però teníem l'opció de fer les contestacions per escrit. Crec que podem assumir almenys la majoria amb el temps que tenim de viva veu i les que no, doncs òbviament alguna demanda més específica, com feia ara l'Abdó, doncs ens prenem nota, no?, de les demandes que has fet, també d'on han quedat doncs, aquestes esmenes o propostes al reglament de participació ciutadana i altres doncs, que eren comentaris o crítiques als processos que s'han fet. Potser a la Tània li contesta el conseller d'Esports, l'Albert, que ho porta molt més de la mà, però s'hi aprofita doncs, per tenir aquest compromís. Ara veníem també de Sants 3 Ràdio i l'Eduard ens ho en recordava. Justament quan parlem de no aturar l'acció municipal i de que doncs, també és important que en moments on hi ha neguit, incertesa de la realitat política des del districte i des de la proximitat, no aturem processos almenys que estan a la nostra mà. Aquest és el cas. El sector de Magòria, i ho parlàvem, doncs ens podem trobar amb serveis sociosanitaris on doncs, ens afectarà d'una manera molt més directa la realitat dels pressupostos de la Generalitat o una intervenció o una possible intervenció de les institucions com la Generalitat, però tot el que estigui a la nostra mà, expedients d'obres, informes d'Ajuntament i des del districte doncs, per tirar endavant, en aquest cas el PERI, no, la distribució que s'ha de fer, el pla especial per fer la distribució i per tirar endavant de la mà de les entitats la definició del que serà l'espai de la Magòria, que és una oportunitat que tenim. Després li dono la paraula a la Esther i al Xavi perquè contestin els temes d'habitatge. Com ahir també es va tractar el Consell de Barri de Sants, tenen la última informació. Potser comencem amb l'Albert. Sí, bona tarda. Hola, Tània. Bueno, primer de tot, aprofitar per felicitar la Unió Esportiva de Sants perquè, tot i que encara no és del tot oficial, ja tenim un equip de tercera al districte de Sants-Montjuïc. I respecte al que deies,
em sorprèn una mica perquè, no per res, jo ara ho explico, però precisament ho hem parlat amb gent de la taula d'esports de Sants, Hostafrancs i la Bordeta. De fet, jo a un dels portaveus de la taula, amb el Joaquim Garreta, li vaig passar l'explicació per escrit, fins i tot. Vale? En tot cas, que sapigueu que ara mateix els diferents departaments de l'Ajuntament involucrats amb tot el que afecta Magòria, que són diversos, són esports, sabeu que hi ha equipaments dotacionals, habitatge, etc., etc., estan fent una primera proposta perquè no ens sentem a la taula i comencem a parlar en un full en blanc, sinó que hi hagi una primera proposta per debatre i parlar entre les entitats, i que un cop tinguem aquesta proposta convocarem a totes les entitats esportives, a la taula d'esports de Sants, Hostafrancs i la Bordeta, però també a les associacions de veïns i a moltes entitats involucrades que estan molt interessades, i que calculem que aquesta convocatòria la podríem fer cap a la tercera setmana de novembre. Vale? O sigui que segur que abans de Nadal, cap a la tercera setmana de novembre, hem calculat, ja sabeu com van les coses i potser després acaba sent la primera de desembre, però convocarem a les entitats i associacions per poder fer una primera reunió. Señor Badis, ya se lo comentamos y creo que se le ha explicado muy bien que ustedes tienen el derecho a un piso de emergencia social justamente por la situación que expresa y que se le ha reconocido y, por tanto, se ha adjudicado ese derecho, pero como en muchos otros casos, estamos a la espera de poder tener esos pisos. Desgraciadamente, también hemos de recordar hoy que ayer justamente el Tribunal Constitucional nos anuló la ley catalana de desahucios, que eso siempre va mal para poder tener una mejor agilidad, a pesar de reconocer, como reconocí el otro día y no me supo nada mal, las posibles equivocaciones, errores o faltas de previsión que tenemos. Pero en este caso usted está atendido en Habitatja. Usted tiene un piso de emergencia social adjudicado justamente porque se reconoce esta situación y estamos a la espera de poder ofrecérselo. No solo a usted, hay muchas más familias que están en esta situación y hemos de cumplir con todas. Yo, respondiendo un poco a Llum y al grupo de Habitatge de Sants y a las propuestas que nos han hecho, las críticas que estaban expresando, primero de todo, reconocer el trabajo que hacen los grupos, los movimientos en los diferentes barrios, especialmente de Barcelona, con un alta, con un proceso, ¿no?, de incremento de precios, en los que nos encontramos con una expulsión de vecinos y vecinas muy, muy elevado. Esto el ayuntamiento lo tiene que intentar paliar de alguna forma, pero sin poder legislar al respecto, solo nos queda el último esgravó, o sea, atender cuando ya la persona se encuentra en situación de estar fuera de su habitatge. Y, en fin, nosotros desde el ayuntamiento creo que estamos poniendo todos los recursos que podemos, también por la capacidad que tiene el ayuntamiento, tanto de generar nuevo habitatge, de habitatge públic, como de poder recoger habitatges que le lleguen del mercado privado, que ya sea por la vía de la bolsa de habitatge, que ofrece unas ventajas ahora mismo para poder reformar, por ejemplo, un habitatge con unas ayudas importantes para que los propietarios puedan cederlas al ayuntamiento, pero el mercado libre está a un nivel que obviamente el ayuntamiento es difícil que pueda competir. En todo caso, reconocemos esa escasez que tenemos de habitatge para poder dar salida a todos los casos de emergencia habitacional como los que Badis nos transmite. Nosotros, en serio, no podemos estar más sensibilizados con el tema, con su caso, pero con muchos otros que tenemos continuamente encima de la mesa, con casos de también con menores, también con, en fin, yo creo que intentamos poner el máximo de recursos que tenemos, y el ejemplo es el suyo, que está en una situación de solución, pero necesitamos tiempo, eso es cierto, y que eso no se ajusta con los tiempos en los que la propiedad
avanza hacia la ejecución hipotecaria, la ejecución del alquiler o del desahucio en este caso, es verdad, pero hacemos en serio todo lo que podemos. Para trabajar con los grupos, estamos trabajando con vosotros, con el Grupo de Habitatge de Sants, tenemos una reunión creo el 6 de noviembre fijada y ahí podemos hablar de cuáles son las posibilidades de colaboración entre la administración y los movimientos sociales en este caso, y estamos abiertos a cualquier tipo de colaboración que podamos asumir. Obviamente hay cosas que tendremos de fijar y ver de qué forma podemos colaborar, pero lo estamos haciendo con otros colectivos en Poble-Sec y no tenemos ningún problema de hacerlo con vosotras, porque al final estamos todos por la misma lucha, que es la lucha pel dret a l'habitatge i un habitatge digne per tothom. I aquí ens trobareu, per tant, res més que emplaçar-nos a trobar-nos quan sigui necessari. Perdone, ayer tuvo ocasión de comentarlo. Si nos quiere dejar el papel, pero ya ha tenido su momento de intervención. ¿De acuerdo? Lo siento. Pasamos al siguiente turno. Son cinco palabras más, cinco palabras más. La primera es la señora Felicidad Arguelto. La señora Concepció Pérez, al señor Graham Thompson, la señora Alvira Cau Esteban y la desena, la señora Josefa Arnal. Endavant amb la señora Felicidad Argüeto. Endavant, sí, sisplau. Hola, buenas tardes. A ver, primero decirles que acabo de pasar por el parque del Joan Pelegrí y satisfactoriamente pues se ve muy alegre, muy feliz, muchos niños y bueno, felicitar un poco por cómo ha terminado la historia. Hay que tener cuidado porque ya empiezan a haber botellones y esto hay que ir un poco controlándolo. Y bueno, los otros dos temas eran sobre todo uno de… bueno… desde el distrito se tiene un discurso siempre hablando sobre la participación, la transparencia, la proximidad. Nosotros enviamos una carta el día 19 de septiembre en el cual, protestando desde la Asociación de Vecinos y de la Asociación de Comerciantes, de que nos habíamos tenido que enterar a través de los diarios de que se ponía otra vez en marcha el proyecto de la Superilla. Sí que lo hemos hablado el otro día en el Consell de Seguiment, ya se ha fijado una fecha y tal, pero que bueno, creemos que por la participación y nosotros que somos muy, muy participativos, tendríamos que enterarnos antes de que salga pues, en los diarios. El otro tema era la convocatoria que nos hicieron para la Semana de Movilidad en la calle Llobet, para ver cómo queríamos la calle Sants y la calle Creu Coberta, ¿no? Esta convocatoria se hizo a través de Facebook el día antes y también se envió por WhatsApp. Nos convocaban a las dos asociaciones diciendo de que sí íbamos a participar, pero nosotros nos enteramos a través de estas dos vías. Les hemos escrito una carta protestando y bueno, diciendo que realmente pues, que se pueden hacer las cosas de otra manera. No hemos tenido contestación a esta carta, ¿eh? Si queréis os la vuelvo a pasar, que tengo una fotocopia. Y luego sobre otro asunto que es otra contestación, esta sí que nos han contestado, sobre todo referente a la señora Alvira Cau, que va a participar después, ha tomado la palabra. Es sobre la contestación de una serie de problemas que viene sufriendo en donde vive, en la calle Leiva, por los vecinos que están ocupando los pisos que están encima. Y entonces, bueno, nosotros hacemos el seguimiento con ellos y uno de los seguimientos que hemos hecho ha sido con Mossos de Escuadra en la Asociación de Vecinos, una reunión con varios vecinos de la calle, del edificio y de la calle, y ahora resulta que la contestación que le dan a esta señora Elvira,
es que no hay ninguna llamada telefónica con las protestas cuando están ocurriendo cosas y está sufriendo pues verdaderos problemas con los vecinos que incluyen hasta su propia seguridad. Y ella os lo contará posteriormente. Entonces, bueno, pues no sabemos cómo verifican ustedes estas llamadas con Mossos o si hacen contestación a la carta, pues de una manera muy ligera, ¿no? Porque nos ha pasado hace poco también con una… dijimos de que hicieran una inspección de una antena de telefonía móvil en la plaza… Ereni, y también nos contestaron de que no había ninguna antena puesta y tuvimos que pagar a una persona que fuera a hacer las medidas para certificar nosotros de que la antena estaba puesta. Entonces, pues bueno, protestar un poquito por la cuestión de la información que nos dan, que se verifique y en otros casos que la respuesta sea correcta y en otros casos pues que la participación nosotros estamos al 100% siempre. Gracias. Gràcies. La següent és la senyora Concepció Pérez. Bona tarda a tothom. No sé si això... Vale, sí, no, ja, em sembla que ja em va bé així. Gràcies. Bona tarda a tothom. Abans que, perdoneu, que no hi ha notat una qüestió al full i és preguntar, aviam si podeu preguntar com està la situació de la persona sense llar que viu al carrer Elisi. Perquè aquesta persona, jo mateixa vaig fer un seguiment, vaig parlar amb els d'ESMES, vaig escriure als metges d'ESMES, no m'han contestat, perquè té seguiment del grup i també li havien fet un seguiment, aquesta persona està molt malament i es porta al carrer des del mes d'abril. Després, comentar que l'altre dia no vaig poder assistir per un tema, entre que no me'n vaig enterar gaire, del tema dels carrils bici, i però ja ho he vist per l'ordinador, ja ho he vist per internet, però no es va parlar d'arranjar, em sembla, potser potser sí, d'arranjar urgentment o repintar el carrer Tarragona, sisplau. Després, al carrer Tarragona, les voreres de la zona que ens toca en el nostre districte, sobretot el número 177, s'haurien d'apanyar. Quan dic apanyar, vull dir que unes persones obrers tecnificats d'aquests que saben fer arreglos que els teníem al districte i feien almenys allisar o unir unes rajoles o posar allò, apanyo, entre comilles, apanyo, perquè la gent no es mati, perquè ens ensopegues allà i vas. I la vorera del carrer Tarragona des de Mallorca, Països Catalans a Sant Nicolau està bastant... Vas trobant tot de... Si necessiteu fotos, ja us les faré. Després, el tema més important. Vaig posar-me en contacte amb Guàrdia Urbana, amb la comunitària, perquè veïns del carrer Béjar i del carrer Rector Triador hem observat que uns cotxes de lloguer amb xofer que surten del pàrquing que hi ha al carrer Tarragona, on hi havia l'antic Esclat, van a tota pastilla, fan carreres i fan frenades duríssimes, van tres perquè van amb el xofer a buscar gent a l'aeroport. I això sol ser a les tardes, venen a buscar-los o a deixar-los a les 12 del migdia, més o menys, fan el recorregut que entren per Plaça Espanya a tota pastilla, perquè això m'han comentat veïns i comerciants, els comerciants també m'han comentat, i pugen per Rector Triador, fan frenades a Consell de Cent, tornen a fer una altra frenada i després baixen així per Béjar. Són de dues empreses, o sigui, són turismes
van sempre tres turismes, o bé són furgonetes Mercedes d'aquelles negres, i les empreses són, que lloguen aquests cotxes amb xofers, són Avis i Europcar. Els propietaris i gestors del aparcament que tenen els han avisat per activa i per passiva. Servidora amunten bé el barranyà, però no fan cas a ningú i són uns maleducats. Aviam si Guàrdia Urbana al carrer els pot enganxar. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. El senyor Graham Thompson. Bona tarda, senyora regidora, bona tarda a tothom. Hablo en representació dels voluntaris de Sants en nombre de los 3.000 firmantes de nuestra petición Justicia Cato Swanche. Y la noche de 1 de mayo 2015 estaba en la fiera de abril y recibí dos llamadas de amigas sobre la muerte de una compañera de la protección felina, la Swanche, muy conocida en Barcelona, y el desastre sobre la recogida de sus gatos en acogida. Uno, blanquito, saltó al vacío muriendo porque el equipo de recogida de la OPAP, la protección animal, dejó 4 gatos atrás olvidados. No sentí ni un ápice de ira. Todos fallamos. Di por sentado que una cosa así se arreglaría para que el fallo no se repita. Qué tonto, ingenuo soy yo. En lugar de reconocer el voluntariado de Swanche, expresar el pésame a sus compañeras, lamentar cómo murió Blanquito, la OPAP envió una carta a el periódico que ninguneó a Swanche y hizo creer que Blanquito murió dentro del piso. En una democracia sana, donde rigen los representantes que elegimos, no los técnicos que no elegimos, este ninguneo y engaño se habría resuelto dentro de un par de semanas. Pero no vivimos en una democracia sana. Tenemos una regidora que cada vez disimula que hemos recibido una respuesta a nuestra petición, cuando sabe de sobra que las dos cartas que recibimos después de un año no tienen nada que ver con nuestra petición. Una regidora que ahora descalifica nuestra petición como una cacería de funcionarios, cuando sabe perfectamente desde día uno de su regidoría que no buscamos que alguien lo pague, solo rectificación. Por lo menos tenemos algunos representantes con la integridad política para defender el bien público del distrito. La declaración presentada por el conseller portavoz popular y firmada por sus homólogos de la CUP y Ciudadanos para que la OPAP rectifique no era por su diversión personal, era porque no hemos recibido una respuesta a nuestra petición. Señora regidora, deje de actuar como la representante sindical de estos funcionarios y defienda el bien público del distrito. Mientras que Barcelona en Comú
el Partit Socialista, Convergència, PDeCAT i Esquerra Republicana permeten que la OPAP insulte la memòria de una vecina de este distrito. El estado del distrito va muy mal. Gracias por atenderme. La següent paraula és de la senyora Josefa Arnal. Bona tarda. Bona tarda. He parlat avui amb la senyora regidora aquesta tarda. Hola. Vinc a explicar-te lo de 26 de gener, que les aceres estan molt malament. I l'altre dia va caure una senyora que anava amb un taca-taca perquè les aceres fan així. Van baixar. Perdoni, si es pot acostar una mica més al micro. Sí? Vale. Sí. Fa baixades i les senyores grans que van amb el taca-taca no poden perquè fa així la cera. Entonces, se giren. I a més els fils de la llum, que no hi ha cap carrer que tinguin les llums, els fils penjant, dic jo. Bueno, quan se pugui fer. L'únic que dic ara, que direu que sou pesada amb la placeta de la Vidriera. ¿Vale? Cada nit, quan baixo la basura, hi ha uns senyors que deixen fer calca sobre del cespè. I li vaig dir un senyor, sobretot, culliu. Diu, no, això és abono, senyora. Muy bien. Entonces le va a decir un antra y le va a decir, cuando pongan las vallas que es para los niños, yo no traeré el perro aquí. Una altra cosa, on hi ha el tobogán, cada moment venen a posar terra. Conteu que aquí sota, t'ho dic perquè vaig néixer enmig de la placeta, hi ha un pou de anys. Pues claro, cada vegada que tiren terra, més. Quan plou, encara més. ¿Vale? Solament dic això, que no sóc pesada per l'ou de la placeta. Vale? Pues, bones tardes. Bé, doncs, gràcies. És el segon torn de 5 paraules. Regidora, li passo la paraula. Bé, agrair els comentaris. Jo també crec que el resultat de l'obra de Joan Pelegrí és satisfactòria. Havíem patit una mica, tant amb els tempos de si arribàvem festa major, si no, com en el procés de doncs, si aquesta era la millor solució. Sabeu que no era una obra fàcil perquè tenim el pàrquing a sota i per tant també les oportunitats que teníem de fer l'obra no eren potser les que ens haguessin agradat per un tema de pes i de més. Crec que finalment la solució és bona. De fet, fa goig veure la quantitat de nens i nenes. Al final doncs, està envoltat d'escoles, no? I crec que de moment doncs, els usos són positius, però sí que és cert que com sempre quan s'inaugura un nou espai, doncs els primers mesos, els usos que es donen, de vegades doncs, no són els que s'esperaven i per tant doncs, s'ha d'estudiar aquests primers mesos què està passant. Tenim algunes queixes també en temes d'skate i de sorolls i per tant crec que són coses que s'han d'anar ajustant, però que en general tots i totes estem contents amb tenir amb aquest nou espai que a més té moltíssima centralitat al barri d'Hostafrancs. Comentar, de vegades, i posàvem el cas, tenim la carta ja per la Felicitat, és per l'Associació de Veïns en general d'Hostafrancs, sobre el tema de les superilles, per contestar doncs, a aquest comentari que ens feien sobre el tema de publicar o no els temes a premsa. De vegades, i no és un tema de participació o no participació, perquè això no va en contra de la participació, participarem igual i, de fet, el que es faci a Hostafrancs es decidirà a Hostafrancs i per tant aquí no n'hi ha cap decisió presa des de l'àrea central que haguem d'agafar sense procés participatiu. De fet ja està la convocatòria dilluns 20 de novembre, no sé si ja era pública, però en tot cas sí, doncs n'hi haurà un procés. El projecte de les superilles, com sabeu, no és un projecte que comença ara, és un projecte que ve de l'anterior mandat. En el cas d'Hostafrancs ja s'ha fet bona part de la pacificació de carrers. No imaginem tampoc el concepte superilla com el del Poblenou o com altres llocs de la ciutat. Crec que cada espai
doncs, ha de tenir els seus usos i el procés de pacificació depenent del barri, i crec que encara, doncs, ens queda de tota la feina que es va fer prèvia, del grup que es va constituir per començar a treballar a la Superilla a l'anterior mandat, un projecte que no vam negar que volíem continuar, simplement s'ha de veure el com fer-ho. En algun moment determinat, l'àrea d'ecologia urbana surt de premsa explicant, com avui o ahir feien amb el tema de la nova xarxa d'autobús, la regidora de mobilitat explica grans projectes i deixa anar, doncs, alguns missatges, però sincerament no, això no va ni de donar exclusives a premsa abans dels veïns ni en contra de la participació de ningú. De vegades, de fet, són coses que es diuen, que es van dient en diferents espais, però que quan ho diu una regidora en un context determinat, doncs aconsegueix una notícia, que al final també és el que intentem, doncs, amb els mitjans de comunicació, que recullin notícies boniques, no? i que expliquin cap enfora coses que moltes vegades ja venim dient des de fa temps. Però en tot cas, aquest era un tema que estava en cartera, tenir pressupost per executar crec que és una bona notícia, i que puguem començar a treballar o reprendre la feina que ja s'havia fet, al final per decidir nosaltres i a Hostafrancs què volem fer, què farem amb Consell de Cent, què farem amb els carrers transversals, i per tant, doncs, quines oportunitats ens ofereix també des dels tècnics de l'Ajuntament. A la Conxita, com sempre, primer agrair, no, aquesta mirada al barri, aquesta mirada de situacions i de problemes de la via pública. Prenem nota, no sé si algú ho sap aquí, però si no, en tot cas, pot ser una informació delicada. Anem a veure com es troba la persona que sense llar a la que feia referència, a la que també una altra veïna l'altre dia en algun espai informal vam comentar. Contestem per escrit, saps, el tema del carril bici a Tarragona ja porta en debat, no? El tema del que el carril estigui a la calçada o no estigui a la calçada ja és en si un debat que tenim amb mobilitat, i per tant, doncs, contestem per escrit tota la part de carril bici, però també els inconvenients que apuntaves, i passem nota als companys, als agents de Guàrdia Urbana. Potser no estan un tema comunitària, no? Aquí ja seria anar a multar si estan fent infraccions de tràfic, i si és perillós, doncs, en tot cas, apuntar les adreces i els horaris que ens has comentat, i la resta donar més detalls per escrit. El senyor Thompson, vaya, le puedo repetir un poco y en resumen lo que ha sido el posicionamiento de este distrito. Decir que no hemos lamentado, que no hemos elevado esta queja al área central, a la que usted, desde el primer día que yo llegué como regidora y previamente al anterior regidor, había solicitado, sería engañar. Nosotros elevamos esa solicitud de demanda de rectificación. Yo personalmente lamenté la muerte de Blanquito, y lamenté si las declaraciones del personal de la casa habían ofendido a usted personalmente, la memoria de su ángel, como suele usted decir. O sea, yo creo que ese posicionamiento lo he dejado claro muchas veces, de hecho, en cada audiencia pública y en cada espacio que usted encuentra también para compartir, entiendo, ya no tanto conmigo, que conozco perfectamente el tema, sino con la audiencia, el caso de su ángel. De ahí hablar de problemas de democracia, de ser acusada constantemente de una serie de cosas con las que no me siento para nada identificada, creo que hay un largo camino, y creo que se ha pasado una línea entre una reivindicación y el acusar, pues, casi de fascista, o no recuerdo cuál fue exactamente el calificativo. Creo que entre una cosa y otra hay un camino que fácilmente podremos diferenciar. Y a Josefa, ara estàvem comentant també que eren temes... Primer, un plaer, he parlat amb ella aquesta tarda, i un plaer conèixer-la, perquè a més el tema de la placeta a la Vidriera ja ho havíem parlat a Sants 3 Ràdio alguna vegada. En tot cas, ens mirem les diferents casuístiques a les que feia referència per poder donar una contestació per escrit. Bé, doncs passem al darrer torn. Abans m'he oblidat una de les paraules, que era la senyora Elvira Cau, que pot anar passant. A més d'ella, ens falten el senyor César Albarrán, Valeria Ollaga, Ana Hernández i Concepció Andrés. Per aquest ordre, són totes les paraules. Endavant, sisplau. Hola, bona tarda. Elvira Cau. Sí, torno a estar aquí una altra vegada
me sembla que són recordadors, sóc el tema dels ocupes, pues, bueno, que aquesta setmana m'han entrat pel balcó, els mateixos, bueno, un, els altres són diferents, que ja no són ocupes, són traficantes, perquè no tenen una altra paraula, els van posar al meu balcó, del meu van pujar de dalt, perquè diu que no tenien les llaves, i del balcó de dalt es van ficar dintre de la finestra com monos. I bueno, això és aquest dia. Després a la nit va vindre la policia, perquè es va, no sé qui va cridar, jo no, s'estaven pagant, però bueno, havia dos avalls, va sortir un policia, va dir, esto es, sempre és així, digo, esto es la ciudad sin ley, i se'n van anar. I jo el que, bueno, i estem així cada vegada, fa també cosa d'un mes, me van tallar el cable de l'antena, a mi jo no entrava ahir, i la parabòlica, totes les antenes, la del veí, la meva, menys la d'ell. La d'ell no estava tallada, la meva sí. I després, al cap de tres dies, també com no paguen llum ni paguen res, van deixar l'aire posat, va sortir tota l'aigua, me va caure tota l'aigua per al teixo, mira, tot fet un desastre. Vaig pujar, perquè em poso com una moto, perquè crides a la policia no ve, jo no sé si aquí hi ha algú que representa els Mossos, perquè allí no ve ningú, ja pots cridar, no ve ningú. Va vindre la Guàrdia Urbana a última hora i va veure el que havia, però bueno, me quedo igual. Després me porten aquesta carta, que te la puc donar, que diuen que no se recibe ninguna llamada de los Mossos ni servicios sociales. I bueno, jo estic cansada de cridar, allí no se presenta ningú, tinc que anar jo sempre allí, que al final tindré que agafar una pistola, perquè escolta, un dia me fotran una pallissa a mi, i estic així cada moment. I això és indignant que diguin que no s'ha cridat els Mossos. S'ha cridat però no s'ha presentat, tenen por. L'última vegada, quan el de l'antena, em van dir, a veure, tu què quieres, que les deus una lección de modalitat? Digo, no, però almenys subit i mirar lo que han hecho. Han quitat el cableado i han tirat todo. I lo que no és lógico, jo ja me tengo que gastar dinero, llamar a algún que venga i que me coloque el cable de l'antena. I així estem a cada moment. I allí no viene el dueño, bueno, ha vingut altra inversora, que diu que aquesta setmana li anava... que me va dir, que li donava més diners perquè marxessin, però que no se'n van. I diuen que al setembre van tindre un alzamiento, però el jutge el va suspendre. I diu que li ha donat mig any més, i així estem. I això és una batalla contínuament. I gent que truca a la porta, a les tantes hores del silbato, i estem així cada dia. I te puc ensenyar, mira, la carta. Senyora, millor que ho parli allà o que ens deixi la carta, perquè ja ha quedat clar, eh? Estan en contacte amb... Ella sí que està en contacte amb els Mossos. Val. I diu, com pot ser? I a mi me diuen que no venen. Com s'entén això? D'acord. I bueno, i res més, que allò és la ciutat sin ley. D'acord. Vinga, passem... gràcies. Gràcies. El senyor César Albarrán. Hola, bona tarda a tothom. Vinc aquí perquè sóc el propietari de la planta baixa del carrer Guadiana número 12 i just davant de casa meva hi ha uns contenidors que m'estan fent la vida impossible. O sigui, em causen problemes d'accessibilitat a casa meva, de seguretat i d'higiene. En primer lloc, la meva casa és un edifici antic, d'aquesta porta de fusta de 4 metres d'alçada. No puc obrir les portes perquè si obro les portes la gent no pot passar per la vorera. Moltes vegades no puc sortir de casa perquè hi ha tanta brutícia davant, he portat unes fotos perquè les veieu, hi ha tanta brutícia que has de fer, bueno, veritables gincames per sortir. Moltes vegades arribo a casa i no puc entrar perquè hi ha tants de mobles i tanta brutícia que no puc obrir la porta, i estan les fotos aquí davant. I l'altre dia vaig sol·licitar a l'informe de bombers perquè van calar foc al contenidor que hi ha al mig i no vam sortir cremant, la meva filla i jo, doncs, de miracle. Llavors, bueno, he fet moltíssimes queixes, tant al 010, al Departament de Civisme, aquí a l'Oficina de la Ciutadà, i ningú ho fa cas. Llavors, aquesta és la meva última opció i demano, sisplau, que m'escolteu perquè sembla ser que passarà alguna cosa, sí. I em sembla que és una situació molt, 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 molt i molt greu. Llavors, bueno, aquí estan les proves. He demanat l'informe de bombers, malauradament no ha arribat, em van dir que va sortir de bombers el dia 10,
No ha arribat encara, mirem per correu ordinari, no ha arribat i no puc portar, però bueno, estic esperant que, de rebre-ho per tal de poder afegir-ho amb aquestes proves. Així que demano, sisplau, que només rebo resposta del Departament de Neteja i no crec que sigui una resposta del Departament de Neteja, crec que això és, algun altre departament amb capacitat de decisió de moure aquests contenidors, perquè quan fan festes al carrer Guadiana sí que es mouen, es posen al mur de costat. Llavors, això és un, no és cap caprici, crec que les proves parlen per si mateixes no puc cridar i no vull cridar, però que és com auxilio, necessito ajuda. No? Gràcies, bona tarda. Doncs gràcies. La senyora Valeria Oyaga. Hola, buenas tardes. Somos varias familias que venimos en representación de los niños que juegan en el Parque de la España Industrial, del Joan Pelegrí, del Barrufet y del Jaume I. Bueno, nuestra petición principal, hemos hecho un dossier que supongo que podrá ir pasando por la mesa, es que queremos un skate park. Esta propuesta, este proyecto nace a partir del uso diario que damos del parque y que vemos que hay una serie de deficiencias. En principio, la zona lúdica infantil es para niños muy pequeños. A partir de 7-8 años, estos niños ya juegan fuera de la zona vallada. Muchos hacíamos uso de la zona de la placeta como skate park. Yo reconozco que es una zona muy molesta para la gente que vive allí. Por eso proponemos que introducirla dentro del propio parque de la España Industrial. El lago está muy sucio, tenemos problemas con ciertas zonas en las que convivimos familias con niños y perros sueltos que no hacen el uso apropiado del pipicán. El pipicán es muy pequeño, hay muchos cristales. Bueno, en el proyecto se presentan toda una serie de deficiencias, las propuestas que nos gustaría mejorar del parque y sobre todo pues una zona de skate park para los niños. Y bueno, saber si esto es el inicio de un proyecto, pero si pudiéramos tener una persona de contacto con la que ir avanzando. Muchas gracias. Pues muchísimas gracias, porque además ha traído documentado todo, muy trabajado el proyecto. Passem la següent paraula a la senyora Anna Hernández Ruiz. Endavant. Hola, bona tarda. Soc la presidenta de l'Associació de Separats, Divorciats i Viudos de Catalunya, que està al Paral·lel 97. Té 38 anys. Tenim un menjador social a la planta de baix i tenim certs problemes de convivència. Portem activitats separades i mentre no coincideixen els horaris, més o menys bé. Però clar, quan tenim, per exemple, el diumenge al migdia que fem un dinars de germanor, ens trobem que tota l'escala està plena de gent, que no ens deixen passar, que no ens responen bé. Ja sabem que dintre hi ha un guarda de seguretat que en teoria s'hauria d'encarregar de la vigilància. Però a vegades no surt o quasi mai surt. A més, dintre del que és el personal del menjador va canviant bastant sovint, per tant no saben ben bé la problemàtica que es pot provocar aquí. També tenim problemes de que quan pugen l'escala hi ha un replà, ens hem trobat gent fent sexe, defecacions, bueno, de tot, ens hem trobat de tot. El menjador només obre al migdia. En teoria hauríem de deixar la porta de baix tancada. Hem facilitat diverses vegades claus al menjador perquè la vagin tancant quan marxin, però bé, ens la trobem oberta doncs, cada 2x3. A sobre, quan nosaltres, per exemple, tenim una activitat, els dissabtes a la nit, fem un sopar o fem coses d'aquestes, se'ns presenta gent a reclamar que volen venir a sopar. I clar, nosaltres no podem. A veure, no hi hauria cap problema per ajudar una persona, no tindríem problema, però clar, el que no podem fer és fer del menjador social, no? Llavors, tot això a sobre fa qüestió d'un any. Van venir, era un diumenge al migdia, i jo precisament anava a entrar a l'associació i em vaig trobar dos senyors per Paral·lel amb dues fustes blanques,
anaven beguts pegant-se entre ells. Sé que van cridar la policia i així, i quan entro em vaig trobar que eren les portes blanques dels comptadors de la nostra escala, de l'escala que té accés per un cantó al menjador i cap amunt a l'associació. Vam entrar al menjador, se'ls va comunicar, ens van dir que havien fet la reclamació a l'assegurança, però encara no han vingut a arreglar-ho. Què passa? Que els comptadors aquests estan a la vista. Jo per la gent de l'associació, cap problema, perquè som conscients de que és un comptador i passa llum. Però per la gent que ve allà al menjador, precisament no ho sabem. Llavors, clar, a veure si podeu, doncs, d'alguna manera, engestir això, que s'arregli ja, perquè clar, és, per mi crec que és perillós. I per un altre cantó també us agrairia algun protocol per tenir amb aquesta gent, perquè clar, a vegades sí que tenim senyors que venen a l'associació i podem estar acompanyats, es poden fer una mica de força, doncs, per dir-li a aquests senyors que marxin, perquè us asseguro que no marxen ni a la de tres. Sisplau, jo haig de tancar l'escala, no es pot quedar aquí, bueno, ho pots dir de qualsevol manera. Però moltes vegades som senyores que baixem per allà i sí que és veritat que ens sentim una mica violentades per les persones aquesta. Cap problema perquè estigui al menjador social, cap problema perquè tinc... estic afònica. Cap problema perquè s'atengui aquesta gent, però sí que és veritat, la convivència o bé donant-nos un protocol o bé una orientació o algo, perquè sincerament és molt desagradable. Pues bé, ja en direu alguna cosa. Doncs moltes gràcies. Passem a la darrera paraula, que és la senyora Concepció Andrés. Bona tarda. Miri, sóc un... Bona tarda. I miri, sóc una veïna del carrer Bat número 19, primer segona. I m'exclamo que el carrer Bat, el número 12, terra, el carrer està fent malbé. Però és que el carrer Premià, a davant del Bauti, el restaurant Bauti, allò és que no ho entenc com està, que els cotxes diuen que els cotxes ho trenquen. Però és que el carrer Premià, el tot de la carretera, fins a arribar a la placeta, està amb el quitrà i allò està perfecte. El tros de la font del carrer Premià cap amunt també està ben fet. Llavors, aquell tros, què passa? Aquell tros, penseu que, i davant de Terra d'Escudelles igual, penseu que aquell tros, jo crec que m'ajupo, aixec un totxo i el trec. Simplement, el carrer Bat està entremig, el carrer Bat i el carrer Masnou, també està exactament igual. Perquè no el falteu i no passaria cap cosa. Dieu que llavors que els cotxes pesen molt i ho fan malbé. Doncs el que el quitrà no els fa malbé. Podíeu solucionar-ho perquè és que allà pot caure una persona. Si jo caic, jo no m'aixeco si no m'aixequen, eh? Això els... I això del carrer Premià, el meu company, que és del Triangle de Sants, ho ha dit per escrit. Vull dir que no és que jo ho digui, jo ho dic com veïna, diria com el Triangle. No, amb els papers van i venen i així... Només demano aquell tros. Hi ha la plaça Boix, que la canalla passa, traspassa. M'agradaria que pogués una mica d'atenció. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. Ara passem al torn de respostes. No pres molta nota. Bé, el que se'ns escapi o algun conseller em vol... em vol ajudar amb la informació i si no, com sempre hi deia abans, per escrit. Dir també, comentar, el César adjuntava imatges, dir, crec que ho he dit en alguna audiència, però són coses que ajuden, també ho fem als consells de barri i aportar documentació, es queden amb els expedients i per tant fotografies, ara comentava el César el tema de l'informe de bombers, ens ajuden molt, primer, a donar-nos de realitats que per viva veu doncs, no sempre s'acaben d'entendre i després a tenir informes complets de seguiment de casos com el que comentava el César. Per tant, César, ja que estic parlant de vostè, doncs, ens ho mirem, realment sobta, és un carrer estret, dificulta moltíssim,
jo crec que n'hi ha un tema greujant, no? Que és de, que deixen els mobles, que n'hi ha doncs, persones que estan recollint ferralla i per tant encara greuja més a aquest cas, però ens ho mirem amb atenció per intentar donar solució i donar-te una resposta. També bueno, lo de la Valèria ja no és un tema d'ajuntar o no ajuntar, ja ens han portat un projecte definit i treballat gairebé sobre el parc de l'Espanya Industrial. Òbviament d'aquí no sortim amb un projecte nou, però sí que ens ho mirem i que contactem, i més si sou unes quantes famílies o grups de persones que esteu doncs, impulsant aquest projecte, poder veure com fer-ho. No sempre les idees que tenim, i m'incloc, del que es pot fer, després serveis tècnics doncs, et diuen que sí, però sí que es poden buscar alternatives i veure també com obriríem un debat sobre el parc de l'Espanya Industrial, que porta moltíssim debat i on hi ha moltes propostes. Avui hem rebut una específica de l'Skate. Just a més hem començat ara un debat, un procés participatiu per l'Skate del Pla de Barris de la Marina, i la veritat que és un sector de gent molt activa i amb moltes ganes de tenir més espais. I no només més espais, sinó el que passa és que s'acaben utilitzant espais que no estan dedicats als patins o a l'Skate per això, i crea inconvenients. I per tant, en tot cas, compromís de mirar-ho, i no sé si fem una reunió, ens ho mirem, serveis tècnics, però vaja, ara mateix no era una prioritat, no ho teníem a cartera, primera vegada també que escolto aquest tema i anem a mirar-ho. L'Elvira ens comentava, nosaltres sí tenim la informació sobre bueno, el cas, que òbviament no és la primera vegada que ho parlem i que necessita també d'una intervenció per part de Mossos d'Esquadra, que a mi sí que em consta que estan treballant, perquè ja n'hi ha un tema també delictiu. N'hi ha un expedient obert de serveis tècnics que instava, aquí teníem diversos temes, de fet el primer dia ens va fer un diagnòstic molt clar de totes les problemàtiques que n'hi ha en aquest edifici, que no són només dels ocupants, sinó de l'estat de l'edifici. I per tant, aquí tenim un expedient obert de serveis tècnics al propietari. Tenim, bueno, n'hi han contactes, s'han contactat a dues persones, en tot cas la demanda era arranjar la façana, que era un dels temes, el propietari fa al·legacions, aquí no ens trobarem amb un procés senzill. També està... Perdoneu, recuperar la propietat de pisos i tota la línia d'ocupacions, com instar el propietari, que és legalment qui ho pot fer, però des d'aquí es pot instar a recuperar la propietat almenys de dos pisos. O sigui que aquí també n'hi ha tota una línia de treball que malauradament tampoc és a curt termini, i l'altre és el tema criminal o delictiu que sí que estan treballant els Mossos. Si m'agradaria tenir la carta de resposta, si la vols ara, si no ara ens apropem, també per... De vegades potser aquell dia no teníem la informació, surt aquesta resposta, però... Doncs ens ho mirem, però vaja, sí, des de prevenció n'hi ha mails i em consta que Guàrdia Urbana Mossos d'Esquadra té la informació. Sí, no, me la miro. La necessites, aquesta? La tenim. No, que miri el número d'expedient i la fem una còpia. I l'última... Perquè la Concepció... Perfecte. Sí, ens apuntem al tema per fer una derivació a serveis tècnics en temes de manteniment, via pública, pavimentació, que s'ha fet també esment. I en tot cas, la problemàtica amb el menjador sí que és un tema que bueno, ho parlem internament, però en drets socials, ja que és un servei també de l'Ajuntament, doncs puguem veure com solucionar aquesta problemàtica que està creant doncs, problemes de convivència, ja no tant per orientar-vos, que si es necessita, òbviament, sinó perquè no es faci un ús d'una propietat privada en aquest sentit que està causant molèsties. Que no m'he deixat res. I la consellera té una cosa a afegir. Sobre l'Skate de l'Espanya Industrial i el parc de l'Espanya Industrial en si, la mesura que vam aprovar d'espai públic i les relacions que s'hi donen en ell,
al Parc de l'Espanya Industrial tenia un projecte i ara ja hem tingut una primera reunió amb un grup també de famílies que ens plantejaven el tema del parc infantil i estem buscant dia per poder fer convocar ja una primera reunió d'una taula del Parc de l'Espanya Industrial per treballar com millorar les relacions en aquell espai. Com ha dit la regidora, si ens deixeu les dades de contacte, si estan aquí, us convocaríem i formaríem part tots de poder millorar aquell espai. Molt bé, doncs amb aquesta darrera resposta donem per acabada l'audiència pública. Parem 3 minuts per estirar les cames, veure, sortir un moment i donem inici al plenari. Antes me apuntó, ella no ha dejado la dirección de email para que me responda. Sí, pero ahí el chico. En el papel blanco tienes que. Para dejarlo solo en el email. Lo que nos viene a custodiar la policía. Thank you.
No. A mi però, no foten a fora de casa. Bueno, però no. És com d'aquelles coses que no té prou significància, sí, però que allargades amb el temps... Gracias.
Thank you.
Doncs, com saben, avui tenim previst fer la sessió ordinària del Consell Plenari, que inicialment estava previst de fer-lo el dia 19 d'octubre. A una junta de portaveus vam decidir d'ajornar-lo fins al dia 26 d'octubre de 2017, és a dir, fins a aquests moments, i atenent doncs, que sabem que són moments excepcionals i que cada dia és un dia excepcional i poden passar coses, però vam decidir finalment, no per unanimitat, però sí per majoria de la Junta de Portaveus, ajornar-lo per avui. En aquests moments, com veuen,
Alguns dels grups d'aquest districte, dels grups municipals, no hi són presents i per tant jo demanaria en primer lloc al secretari si tenim quòrum per realitzar aquesta sessió. Bé, doncs tenim quòrum i per tant, atès que tenim quòrum, jo donaria inici a aquest plenari, però també tenim present que no s'han presentat tres dels grups que formen part d'aquest plenari. Farem una alteració de l'ordre que jo proposo que sigui fer l'aprovació de l'acte. Deixaríem la part informativa per al proper plenari ordinari i el que sí que faríem és la part decisòria, des que hi ha una planificació urbanística que necessita l'aprovació del districte i doncs considerem que és necessari, que seria bo i positiu doncs, que passi ja des d'aquest moment per l'informe d'aquest plenari. I pel que fa a la part d'impuls i control, les proposicions que, com saben, es debaten entre els diferents grups, entenem que tampoc té massa sentit que falten tres grups, doncs fem aquesta part de proposicions. I pel que fa a la part de pregs i preguntes, la part de control, en aquesta part doncs, donaria l'opció als grups de fer dues coses. Aquests pregs i aquestes preguntes que han presentat, aquelles que vulguin que se'ls respongui per escrit, doncs que ho facin arribar al govern, que se'ls ponguin per escrit, i aquelles que considerin que les volen presentar per la seva defensa i el debat oral, que ho facin en el proper plenari. D'acord? Bé, doncs l'aprovació sí que doncs, procedim a l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, que l'han rebut els diferents consellers, si no hi ha cap problema, i conselleres la donem per aprovada. El tema de deixem la part informativa suspesa, també el despatx d'ofici i la mesura de govern i l'informe de la regidora ho passem per al proper plenari. I la part decisòria, com deia, seria l'única que faríem en aquest cas. La part decisòria, hi ha un informe preceptiu sobre la modificació del PMU dels carrers Quetzal, Riera Blanca, Avinguda Carrilet, promogut pel Banc Sabadell S.A. Qui el presenta, el defensa? Ho vam presentar en el seu moment a les consultives ja de fa 3 setmanes, crec que fou, i si cas em limito a llegir l'objecte d'aquesta modificació. És modificació del pla de millora urbana i pla especial urbanístic de l'equipament privat al sector de la MPGM, modificació del pla general metropolità, per a l'ordenació dels terrenys delimitats pels carrers de Quetzal, Riera Blanca i Avinguda del Carrilet. Amb una aprovació inicial del 13 de juliol del 2017. L'objecte del present pla doncs, és adaptar l'ordenació a la realitat una vegada realitzat l'aixecament topogràfic i proposar una nova ordenació de l'edificació dels sòls qualificats com a 18HP, 7B, 7B2 i 6B, establint els directius que garanteixen la correcta ubicació del sostre i la implantació de les edificacions de forma coherent amb el principi de sostenibilitat, afavorint la cohesió i la diversitat urbana de la zona, així com el desenvolupament d'un pla especial urbanístic per a l'equipament privat d'acord amb els criteris següents: donar continuïtat als sòls destinats a sistemes d'espais lliures dintre i fora de l'àmbit mitjançant l'augment de sòl de cessió voluntària,
augmentar i millorar la permeabilitat transversal de l'ordenació de la franja del sòl situada entre les noves edificacions enfront al carrer de la Riera Blanca i els edificis amb façana a la Rambla Badal mitjançant diferents passos en planta baixa. En fi, tota la documentació necessària la teniu a la vostra disposició. Si teniu algun tipus de comentari o al·legació al respecte. Bé, doncs, els diferents grups, el Partit Popular. Favorable. El següent avui amb l'ordre és Ciutadans. Favorable. I ja està, doncs queda aprovat. Bé, doncs aquest és el punt que necessitaven que passés, que era més urgent que passés, i per tant reitero, com he comentat al principi, hem fet l'aprovació de l'acte a la sessió anterior. La part informativa, atès que doncs, és una oportunitat per fer el debat sobre el pla de desenvolupament econòmic del districte i l'informe de la regidora i el despatx, bueno, el despatx d'ofici normalment no hi ha debat, però ho traslladem al proper plenari perquè poden presentar, de fet, diversos informes. És a dir, si hi ha un altre informe, poden presentar l'altre i aquest no passa res. No? I la part decisòria, que la donem per aprovada, per realitzada, i hi havia una única proposta, que era aquesta que hem aprovat. La part D, que és la part d'impuls i control, com els hi he comentat, els grups podran optar o bé per demanar per escrit la... No, perdó. Per lo que fa a les proposicions, també les ajornem o les poden presentar, i el que són els precs i preguntes poden optar o bé per demanar la resposta per escrit o bé guardar-les i presentar-les, substanciar-les en el proper plenari. I exactament el mateix per lo que fa a l'apartat de seguiment de proposicions i declaració de grup o precs, que poden optar els diferents grups, que n'havien presentat un grup demòcrata, un altre Ciutadans i un altre del grup popular, bé, poden optar per demanar la resposta per escrit o, en el seu cas, que es torni a presentar en el proper plenari per substanciar-la en el proper plenari. I dit això, doncs, donem per conclòs aquest ple extraordinari, ordinari, dins de moment extraordinaris, perdó.